Soc Josep Maria Pallàs, membre de l'equip redactor dels llibres de llengua i literatura catalana de batxillerat de Casals. Casals el 2015 va plegar una colla de professors i professores de secundària i ens va fer un encàrrec molt concret. Feu aquell llibre de text que voldríeu tenir a la vostra aula, ni més ni menys. I de seguida vam convenir tots que el que necessitàvem era un llibre que de veritat tingués en compte una nova realitat que feia pocs anys que se'ns havia imposat, i era la reducció de 3 a 2 hores lectives. Això era un repte, perquè havíem d'explicar el mateix en menys hores, i ens trobàvem en llibres de text que normalment sobreixien d'informació i es perdien moltes vegades els alumnes i nosaltres mateixos en un mar d'informació quan el que calia era sintetitzar, ser clars, ser ordenats i anar directes a allò realment essencial, sense renunciar a la visió global de la llengua i la literatura, prioritzant també, perquè no pot ser d'altra manera, la realitat és la que és, el que s'havia de fer per la selectivitat, havíem de ser més sintètics. Fruit d'aquest esforç de síntesi va néixer un material didàctic que integrava el paper i les noves tecnologies, el llibre de text tradicional i la plataforma digital, i començava el 2015 una aventura editorial que ha tingut molt bona acollida. Fruit d'aquesta bona acollida i fruit de l'aposta decidida de Casals, el món educatiu, hem anat fent, renovant, incorporant noves edicions. I fruit d'aquestes renovacions, arriba el 2026 el nou llibre de primer de batxillerat de llengua i literatura catalana d'Edicions Casals. En aquesta nova edició hem incorporat dues novetats molt importants que cal remarcar. La primera és la integració harmònica de les situacions d'aprenentatge, fent 3 propostes de situacions d'aprenentatge, una per trimestre. La segona novetat, i també molt important, és la creació de gairebé 70 pàgines noves d'activitats. La diversitat a batxillerat és creixent i aquesta diversitat ens obliga a generar una oferta molt potent de nous exercicis, de noves activitats pensats en la diversitat de nivells, d'interessos, etc., que cada vegada més els professors i professores us trobeu a l'aula de batxillerat. No renunciem a l'educació en valors. Els nostres textos, que són la unitat bàsica des de la qual parteixen la majoria d'activitats i exercicis, no solament es treballen des d'un punt de vista lingüístic, sinó que moltes vegades són una font de reflexió o una invitació al debat i a l'educació en valors, perquè sempre tenim present que, a més de professors de llengua, també sou educadors en valors. Gràcies per la vostra atenció, us convidem que fullegeu la nostra proposta editorial, feu-nos arribar les vostres opinions i les vostres suggerències. Moltes gràcies.